Hola a tots, anem a veure què són les potències, quan les utilitzem i quines propietats bàsiques tenim. Com a potència, el concepte és que tenim un número que és la base, que és aquest en blau, l'exponent que indica quantes vegades aquest número, aquest de base, es multiplica per ella mateixa. És a dir, 3 vegades 5, 5 per 5 per 5. Llavors el resultat són 125, el resultat és la potència. Llavors, en un exemple real tenim molts. El Covid va ser un. Un altre és, per exemple, 5 amics envien en cadena un missatge a través de les xarxes socials. Això passa molt quan alguna cosa es fa viral. A 5 amics cadascú, aquí falta la C. Cada amic, ¿vale? Cada amic envia a 5 amics cadascun. I així successivament. En només 10 passos, és a dir, que passi això 10 vegades, pensem, 5 amics, cadascú a 5 amics, i aquests 5, cadascú a 5, així, ¿vale? Llavors serien 10 vegades, això de 5 per 5 per 5, llavors arribaria a tota aquesta 9.765.625 persones. Per això, quan algun vídeo es fa viral, és aquesta potència, és exponencial. Llavors, sabent tot aquest concepte bàsic de potència i les 3 parts base exponent resultat de la potència, anem a veure quines són característiques molt bàsiques. La primera seria que qualsevol nombre elevat a 0 és igual a 1. És a dir, 2 elevat a 0, que no hi ha cap multiplicació de 2, el 2 no es multiplicarà cap vegada, és 1, no 0. A vegades sembla això, no? No, és 1. Qualsevol número sigui negatiu, positiu, val? Enter, decimal, el que sigui, tot és igual a 1. Llavors, el 2, quan l'exponent és parell i afecta a tot, el resultat serà positiu. Això no fa falta aprendre, és lògica. Si jo faig menys 2 per menys 2, vol dir 2 per 2, 4 i menys per menys, més. Llavors sempre serà positiu, perquè això vol dir que és elevat a 2. Sempre serà menys per més, més. Menys per menys, més. I sempre acabarà donant positiu. En canvi, si això només afecta, per exemple, aquest cas, menys 2 a la 2, vol dir que aquest 2, l'exponent només afecta el 2. Llavors serà menys 2 per 2. Llavors sí, això serà menys 4. Per això la norma diu que afecti a tot, que estigui tot englobat amb el parèntesis, perquè el que es repeteix 2 vegades és tot el de dins del parèntesis. En canvi, en aquest cas, no. El mateix passa, al contrari, passa amb l'exponent senar i afecta a tot, el resultat serà negatiu. En aquest cas, ho vaig a fer en un altre color, tenim, imagineu-vos l'exemple de dalt, menys 2 elevat a 3. Vol dir que és menys 2 per menys 2 per menys 2. Sempre que hi hagi un nombre impar, un d'ells es quedarà sense multiplicar, és a dir, fem menys per menys, més. I després ho hem de tornar a multiplicar per menys. Per tant, menys per menys, més per menys, menys. Sempre acabarà quedant menys. Llavors, menys i 2 per 2 per 2, 8. Per això diu que serà negatiu. En canvi, l'altra opció serà igual, perquè el menys quedarà davant i és el 2 el que repeteix 3 vegades. 2 per 2 per 2. Després, l'última propietat així més bàsica és que a vegades a l'exponent ens trobem que té un negatiu, com aquí, aquí i aquí. El primer que hem de fer és treure aquest negatiu per poder operar amb tranquil·litat, calcular amb tranquil·litat. Com ho farem? Doncs, per exemple, aquí és que girem el numerador pel denominador. Aquí al denominador hi ha un 1. Sempre que no hi ha res, hi ha un 1. Això és de cursos anteriors. Per tant, ho girem. El 3 anirà a baix i l'1 anirà a dalt. I aquest 2, no ens oblidem de l'exponent. L'únic que al canviar de lloc queda en positiu. Si ho comproveu, dona el mateix. En aquest cas, ho poso cap aquí, el 5 anirà a baix i el 3 anirà a dalt i canviarem a positiu. I el mateix aquí.
No farà falta la fracció, però bueno, la poso perquè ho veieu. A l'1 a baix i 2 elevat a 5, per tant és el mateix que 2 elevat a 5. I així resoldríem el negatiu. Doncs aquestes propietats són molt bàsiques per poder avançar en el món de les potències. Espero que us hagi quedat clar. Ens veiem a classe.